Els boscos berguedans han passat a produir, gràcies a les condicions meteorològiques d'enguany, uns 80 quilos de bolets per hectàrea, lluny dels 57 quilos per hectàrea que es van assolir l'any passat per aquestes dates. Les pluges abundants de l'estiu, les temperatures no massa altes, la manca de ventades i l'alt grau d'humitat del bosc fa que la campanya pugui ser considerada com una de les millors de la darrera dècada. Els experts pronostiquen que si les condicions meteorològiques continuen així, fins i tot es podria arribar a xifres rècord de 130 quilos de bolets per hectàrea de bosc. Les magnífiques condicions d'humitat van molt bé per aconseguir que els bolets surtin, però, per altra banda, la majoria estan envaïts pels cucs, especialment els rovellons, però també d'altres espècies on era més difícil trobar-los. De llarg, el bolet més abundant a la comarca enguany és el camagroc, que surt en qualsevol terreny on es pugui trobar l'humitat que necessita. Els càlculs sobre la quantitat de bolets als boscos berguedans els fa el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya.